Estació de ferrocarril. En 1911 es col·locà la primera pedra de la línia a la Candènia en aquesta estació. Era el primer tram del Pla de Ferrocarrils Estratègics d'Espanya. Atesa la transcendència de l'acte, hi van assistir el rei Alfons XIII i el primer ministre Canalejas. Dos mesos després, el rei concedia a la Vila Joiosa el cobejat títol de ciutat. La Vila Joiosa és la capital històrica de la comarca de la Marina Baixa. Es tracta d'un territori natural aïllat del seu entorn per cadenes muntanyoses. Des del seu funcionament al 1914, el ferrocarril va ser clau per a superar aquest aïllament.